El pernil bo, de pota negra. Criança, 36 mesos. L'enorme és complex, en dotes de fruits secs, fusta, floridura doble, dolçor subtil, una acidesa no res, del 5,9 i una salinitat del 2,1. Bé, ella és Encarna, la nostra secretària. I el que es volien dir? És que volíem dir és que ja tenim la loteria per a Nadal. Sí, també. I que també es poden fer socis per una maldita quota de la nostra associació. Ai, ho tenia per aquí, però no ho trobo. El que es volien dir és que des del nostre club estem organitzant una sèrie d'activitats complementàries. Per això avui hem programat la realització d'una obra de teatre d'este gènere que tant ens apassiona, el policiaco. Sense més dilació. Bueno, pues sense més dilació, primer les volíem dir a vostès que podríem fer fotos, vídeos, també compartir en xarxes, però això sí, sisplau, que posin el mòbil en avió. Així com que se va tot. Molt bé. Quedeu aquí, que si no, no fem la funció. Molt bé, ara sí, sense més dilació, les presentem pues la obra policiaca, la obra... Recorden, només 3 euros en números. Sí. Bueno, pues ya sense més edició, les presentem l'obra titulada Per un pèl, algo així, pel moño, tira't el pèl... sense més dilació, ara sí, amb tots vostès, per un pèl! Molt bé, i és el següent. Ese m'acaba de dir. Si no li fa més, aniré després. Ui, a nosaltres no es fa res. Però es pensaven que tenia molta pressa. Tinc feina. Endavant. Al contrari, m'interessa sortir d'aquí quan més pront millor. Doncs com més pront es posem, més pront acabarem. Com anem? Molt bé, i vostès? Ah, ja no fem, fa un dia meravellós, fora no trobes? Sí, me l'hauria de veure del camp on visc. Què diu? Viu al camp? Sí, bueno, és una torre de 15 pisos, però fins l'autopista es divisa un camp de herbes seques impressionant. Ah, viu als afores? Aquells pisos pareixen presons. Ai, sí, quin patiment. Ui, compte. Bé, què es vols fer als cabells? Una afaitada. Una afaitada? Ui, més sols, tant de temps treballant junts i mai volia vist una veritat. Cap problema, me'n recordo. Què vol dir que se'n recorda? Abans de tindre aquest imperi treballaven de papers. Vostè relaxes que els següents 20 minuts seran una fantasia total. Començarem amb una tovallola calenta. M'agraden les tovalloles calentes. Ai, ja vindrà! No, que cremen. No passa res, quan més calenta millor. Ui, quina me m'estor! Senyora Sorroca! Alicia, guapa, ja estic ací. Ai, estic morta. Compres, compres, compres. Pues arriba tot. Surroga, estimada. Princesa abraçades! Mua, mua. Heu de fer alguna cosa amb el meu cabell. Ai, mare de Déu, senyora Sorroca, l'havien de venut en ambulància, però quina pinta que té. Doncs haurem de ser molt ràpides. Esta tarda agafo un avió a les Canàries. Que té una montanari ara, senyora Sorraca. Els canaris ens agraden molt, l'ancià. Tinc un i li dono cada dia. M'encanta vivir. A mi m'agraden els canaris, però amb el vertigen que pateixo... Vostè sempre tan animada, senyora Blanca.
cuinant. Tenen els fogons de la tota pastilla. Què conste, que ha hagut de recollir totes les sastres del magatzem. A mi em paguen, i molt poc per cert, per netejar el seu negoci. No per anar recollint totes les seves porqueries. Ei! Que no són porqueries, que són productes de cosmètica. Escampats de qualsevol manera. No estan escampats de qualsevol manera que estan en caixes, Trini. Escampades de qualsevol manera. Estos bichos matan molt, no són gens molt feo, taquicàrdia. Trini, que no nos queda clientes. Disculpa, Blanca. Que divertit, només per això ja val la pena vindre. Así es que ¿dónde está la cheta que debe restaurar? Vostè és electricista? Necessito un gat a sa meua. Reparacions Amador. Convertim qualsevol desperfecte en art per a la seva casa. Aigua, llum... La Iseta està en una pica de magatzem. I quan con l'aigua fa un soroll estrany, A partir d'ara, la Iseta, l'aigua fluirà amb sons de riu cristal·lí per la seva canonada. Trini, acompanyes el senyor magatzem. Para un café de viatgerística. Després de vostè, senyoreta. Senyoreta, que ranci. ¿Dónde has escapado tú? ¿Una película de la posguerra? És el caribó de bord del menjar. Què és? M'estan tancant i tot. Ay, Blanca, es goulash, pero es una receta personal de la guachemana en moi, que es goulash de la moda peruquera. Mira, vas a picar, Héctor, mira que yo les dic que el goulash la veia piscina ella. Y he doblat la dosis de COVID y le hemos metido ginebra y manteca. Y després com a final, ¡ay! Le hemos metido un poco de crema de dieta. Eso es un veritable carnaval de sabor. ¡No me la agafa! Teniu convidats? Ay, sí. Es el club de teatro de la Unión Benéfica del Parc de Perruquers. Estem en plena renovació de plantejaments prou sarsueles sainets. Ara el grup sentim Perruca Tour! Esta nit decidirem el pròxim espectacle. Per això organitzem la party i quan estiguem tots junts, vinga-hi! Però de pa, no vos penseu. Tinc una caixa sencera de Sant Asensio. Per això els faltarem de goulash i quan estiguen ben farts i ben plens, aleshores no tindrà més remei que... Triar-lo, que nosaltres volem! Ai, la que es morim de ganes de fer és... Hello, Dobby! Ai, aquí hi ha l'arma del nas, no? Barbo Streisand. Qui s'estressa? Ai, ningú, ja. Cada vegada que veiem la pel·lícula, ai, no sabem què ens agafa. Sobretot aquella escena que està allà dalt de l'escalinata, que li s'ha vestit dorat i les plomes al pèl, que li sabeu què té. Hello, Dolly, well, hello, Dolly. It's so nice to have you back where you belong. Ai, és fabulosa. Estem tan enamorats. No sé com podeu suportar tot el dia. Amb resignació i moltes aspirines. Doncs a mi em fa molta gràcia, són millors que la tele. Ai, no! Ja tornem a ser la Goula. Ai, Isabel Goula, quina pianista! Aquesta dona? Diuen que està fatal del cap. Parleu de la famosa Isabel Goula? Sí, viu aquí, és la propietària de la casa. Mare meva, si pensava que estava morta. Encara no, eterna. I quina edat de tindre? Saber? És més vella que el món. Jo crec que ella feia de cambrera la nit del Sant Sopar. I és sorprenent que toca. Què era? El piano? Ja veuré, dona, però quina peça. Jo no tinc ni idea. Rachmaninoff. Salut! Esta dona es bona zona el negoci. Sí, és una mala bèstia. Però us asseguro que no anem a quedar-se de braços creuats. La setmana passada ens vam faltar i vam dir, això s'ha acabat! Això s'ha acabat! A la inferma esta mala bèstia! Hem de cridar a la policia, als municipals, als bombers, a qui faci falta! Vau ser capaços de cridar a la policia? Va vindre volant! Doncs sí, vam cridar i va ser espantós. Només entrava la policia per eixa porta, va ir la mala bèstia i s'ha de tocar. És que té superpoders, una mala bèstia! Escolten, ja que la música ha parat, què pensen fer de mi? Ai, de vostè. Vostè està en Ai, pobra Isabel. Jo la recordo als concerts. Quan Isabel Goula era jove i famosa. El meu amic i jo havíem anat als seus concerts. Mai no obliden. Vestia uns models increïbles,
mans comencen a alçar-se, així, com si li les inflessin amb gas. Amb gas? Sí, gas, com si un gas li inflés les mans i li les pugés amunt. I ella no podia fer res, vinga a voler-les baixar fins al teclat del piano, però res, impossible, les mans vinga a anar amunt, fins que finalment es van quedar damunt del seu cap i es van quedar garrativades amb aquesta posició. Després, ella es va alçar, va fer una reverència ben majestuosa i se'n va anar de l'escenari. Mai més a tocar el piano públic. Estem marejats en tu. Un dia li vaig dir, d'això Isabel no n'ha pensat mai de fer alçar el piano fins aquí dalt? Podria tocar-lo des d'aquí? No li va sentar gens bé, no ho va trobar gens divertit. Bé, ens va tocar els nassos! Escolta, pensen afectar-me o què? Ai, sí, perdone. Què està fent tots? És possible que fer-nos fora d'aquí? Es que, en realidad, si agafes una peça i la toques sencera, també faria. Però no, ella no. Tot el sant dia fent escales entre citis. Patatatim, patatatam, patatatim, patatatam, para i una altra vegada. Patatatim, patatatam, patatatim. Escolta, vaig en compte que això quedarà més una navalla, home. Tranquil, Toni domina la navalla a la perfecció. Perquè nos posem a poder i relaxa. Això serà una experiència plena d'atractius i novetats per a vostè, home. Alicia, com un pan! Una experiència plena d'atractius i novetats. Rodrigo, que el futur curs arriba als auxilis. Això li courà una miqueta, però si li porta bé, després li donaré un xupa-xup. I ara ho acabarem de curar. Ja li bufo jo. Ai! Ja n'hi ha prou, home! Ho veu, senyora Torroca? És el que li deia. I per què no parleu amb un advocat? Oh, així ja ho van fer, però l'únic que me va saber dir l'advocat és que si el piano es molestava, doncs que se fes. Com? Doncs, per exemple, donar uns cops a la granada de la calefacció. I ho he provat. Ara veurà. Piquen! Para una pegada de la puta! Fica't el piano en el cul! Aparat. No havia funcionat mai. Tant escàndol, l'haureu acollit. No havia funcionat mai. Ai, com ho tenim això? Pica bastant. Ai, senyor, que cure, mire. Ja n'hi ha prou. Aquest home ha fet un escampat de mil dimonis. Ha posat com 50 ferramentes pel terra fent formes geomètriques. Ha tirat els draps per tot arreu fent gestos estranys. Ha mogut mobles i ara es limita a mirar l'aixeta a un pam de nas mentre fa Señorita Teresa, vostè no entén que la Iseta té l'ànima rovellada. He de connectar amb ella abans d'intervindre. L'única de connectar és la rosca i no l'única secreta. Oi, d'acord, Trinitat. Trini! Senyor Amador, fas el favor de reparar l'aixeta, deixar el magatzem impecable. Amador no repara, Amador restaura amb precisió microscòpica. I no et preocupes pel magatzem. A partir d'avui, vostès no tindran un magatzem. Vostès tindran un espai escultòric de proporcions àuries. El sostre serà la capella Sistina. Cada paret serà un Velázquez. Doncs ara mateix us plau Picasso. Mireu, si jo estic... Trini! Només ens faltes tu! Molt bé. Vostès saben. Trinitat. Trini! Trini! El senyor Lloret! Ai, on està una navalla? Però si la tenies aquí fa un moment. Ai, està aquí. Ai, voleu fer el favor de calmar-vos? Com vols que se calmem? Si esta dona vol que acabem igual de botxos que ella. I només es falten estos dos. Doncs, alguna cosa, i per què no potser parlar amb ella? Hem parat 1.000.000 de vegades a parlar amb l'excel·lentíssima Isabel Goula. Fa un mes que no es parlem i no pensem en anar a parlar amb ella cada vegada que
contenta. Alicia, Sandra, vigileu el saló. Anem a fer aquella estalpia. Encara que siga l'última cosa, que fem en este món! Escolta, jo ja en tinc prou, Quan tornen ja m'haurà sortit lavar-lo una altra vegada. Senyora Sorroca, vostè ja pot passar a secador. Saló de perruqueria? No sé què diu. Ah, sí, mira, a veure si està. Senyora Sorroca. Senyora Sorroca. Senyora Sorroca! Una telefonada. Una telefonada, però ni qui és? És una veu d'home. Crec que és el senyor Sorroca. Ai, no, dis-li que no estic. No, no està. Ai, sí, ja ho sé, però és que baix de l'assecador totes pareixen iguals. Oi, i jo què sé? Jo només treballo així. Ui, vale. Escolta, jo me vaig. Ara, un altre client que se'n va. Sandra, vaig a tirar això. Vale, jo me n'encarrego de tot. Això s'ha quedat molt avorrit. Ui, Sandra, me'n vaig al magatzem a veure què farà aquell parell. No, allò no t'entro que és una Clar que senyora. sí, dona, que jo sóc com de Que casa. no me tirarà la pata. Senyora Remei! Ay, madre. Ay, es que me faltaba un bol. Sandra, Alicia, que no tenemos los frites. Ay, madre. Hola, sóc jo. Arribaré una mica tard. Has estat meravellós abans. No et preocupis, ja està fet. Adéu. Què talla? On és tot el món? Què? On guarden les tirites? No ho sé, vinc al magatzem. Aquí. Però què és esta olor de cremat? Ui, alguna cosa es crema. Vostè, torne, per favor, alguna cosa es crema. Ui, deu de ser l'assecador. Ai, socors, ajuda'm! Com es fa esta cosa? Ui, explotarà. Me'n vaig d'ací. Però
gent, Miquel Forner, però em poden dir Miqui. I tota aquesta gent que ha pujat escaleres amunt, Don Miqui, Deurien ser Goofy, Pluto i la seva nòvia Minnie. Silenci! Eren tots membres del subgrup d'homicidis de la policia, senyora. Un petit homicidi? Un motiu d'assassinat? Probablement, això és una investigació d'homicidi. Assalt d'escena del crim, comissari! Un puto vessal de sang! Ai, no, però si era tan dolça! Qui pot haver fet una cosa així, si era un àngel? Miqui, conquis els drets. Sí. Inspectora, bueno, tenen dret a guardar silenci. Qualsevol cosa que facin o diguen, podrà ser utilitzada en la seva contra de... Inspectora, que no entenc que són... Inútil! Poden fer una trucada telefònica. Tenen dret a un advocat en cas d'interrogatori. I si no en tenen, poden tindre un advocat d'ofici. Comissari! Ai, llamant de parets del club de lectura. Voldríem oferir la nostra col·laboració com a assessores externes. Tot una col·laboració per una associació s'agrairia, Correcte. Segons l'article 22, capítol 4 del manual del CSI, ara cal identificar els sospitosos. Quina paciència hauré de tindre. Està bé, està bé. Passem per aquí. Passem per aquí. Ja m'ho diu ma mare, ja, que soc massa bo. Documentació, tothom! Ja! Primer, senyora. Ai, així té. Això és l'American Express. Mai no surto de casa sense ella. Se'n va. Elisenda Pérez i Segurador Surroc. Porta una bona pedra, ese senyora. És el brillant del Surroc. Desgraciadament, la coseitora del brillant és víctima de la maledicció del Surroc. I quina és la maledicció del Surroca? El senyor Surroc, naturalment. Vostès, noms! Tonita i Abigail, perruquers unisex! I vostè? Alicia Marco, treballo aquí. I jo sóc la Sandra, jo només fico el tint. Vostè, que agafa dones. Identifiques. Eduard Llorenç, antiquari. Eduard Llorenç, antiquari. Mai havia sentit això com nom. Eduard Llorenç Castell. Ja diria jo, perquè jo soc Miquel Forner i Ferrer, però antiquari... Antiquari, coneix algú dels presents? No per mi. A la senyoreta Alicia Marco tampoc. És el més omegat alguna que rega. Sí, jo diria que l'he trompesat i caigut en eixa pedra. una pedra, al ronyó. Mare de Déu! El mal que fa. Jo vaig tenir una i és pitjor que un part. Vostè qui és? La nostra iaia! Soc Agustina Gelabert. Vaig néixer un 12 de gener de 1935. Feia tant de fred aquell dia que va nevar a vora mar. Ma mare sempre deia que quan va cridar... Amb el nom és suficient, senyora. Aquesta joventut no els interessa res de res. Remei Cardona, clienta premium. I jo soc la Natala i és una mica el coi necessita sortir a fer el botell! No esperes, però jo així no puc treballar. Este poeta, amb clavó anglesa, us està inundant el magatzem. Diu que la font de l'aigua li recorda a una font de renaixement. Teniu el magatzem, que sembla Venècia. Trini, no entén la bellesa del desastre. L'aigua busca el seu camí, com l'ànima busca la poesia. Estic connectant amb ella abans d'intervindre. I jo t'estic contemplant a tu. I com no ho arregles, et domesticaré a cops de granera. I vostè, deixa apuntar-nos un dret a la llibertat d'expressió. No cal dir que agafi la documentació. Ells no s'han mogut del magatzem en tota la història. Vinga, al magatzem us arresto per còmplices. Trini, l'aigua són les llàgrimes de la Mare Terra expressant les coses. Jo ja me'n vaig.
Vostè espera. A mi m'espero camió a les Canàries i no em poden retenir més. He vingut així a fer-me la pis en plis i no m'he mogut de baix l'assecador. Això és una mentida descarada. Quan he vingut aquí, jo no estava a baix de l'assecador. Això és cert? Este senyor intenta amagar evidències que l'afecten. Quan ha vingut d'aquí dins... No, he vingut del carrer, no d'aquí dins, del carrer. Doncs siga que vingués, portava les mans plenes de sang. Isabel Goula tocava el piano quan jo he tornat de la vaga. Estava viva i tocava el piano quan jo he vingut Ha aquí. anat corrents a la pica i se les ha rentat. Sap què vol dir això? Vet allà, ha sigut un accident, comissari Romero. Romero! Molt bé. Continuem. Vostè sap què fa? Doncs, sí. He vingut a fer un tracte comercial amb la senyora Goula. La senyora Goula? Sí. Què classe de tracte comercial? Vinc a comprar-li el seu piano. El seu piano? Que estrany, no? No. És que tenia dificultats econòmiques. A millor que li paguem, segur que no. Sabem que vostè té antecedents, Llorenç. Compra d'objectes robats, tràfic de xecs i targetes de crèdit, falsificació d'entrades a grans espectacles... Me vayan ràpid, no? Sí? La senyora Goula sabia que vostè i Alicia Marco eren... amics? Ho havia de saber, Alicia i jo ens vam conèixer a Casadella. I què feia a casa d'Isabel Goula el dia que va conèixer Alicia Marco? La senyora Goula volia vendre una caleixera isabelina. I va comprar-li la caleixera? Sí, i ara he tornat a pel piano. I què té a veure Alicia Marco en este negoci? Esperava que Alicia influís a Isabel perquè em vingués el piano al preu que jo frenava. Alicia és una dona en bon nas per als negocis. Jo? Què dius? Ah, sí? Oi? I quina classe de piano tenia la senyora Goula? Pues com tots, negre, amb tecles blanques i negres. Però sap vostè la marca? Sí. Quina? Stremba. Deu voler dir Steinberg. Però això mateix. Estem parlant de 15 o 20.000 euros. Sí, però l'Isabel no li hauria venut mai el piano. Llavors veia que volia que pugés. Ella li feia creure a Eduard que li volia vendre i així ell l'anava a visitar. Que és una dona gran, solitària, i li agradava que Eduard li fes visites. Ella es mudava i li ensenyava els seus retalls i les seues revistes. Ui, sospites que hi ha alguna aventura entre ells dos? No, de ninguna manera. I n'hi ha alguna aventura entre el senyor Llorenç i vostè? Està interessada en la mòbil de Bogotà, que li van bé les coses per fer la Doncs tenim dret a una relació, no és cap crim, suposo. El que és un crim és el xantatge. Eh? I va trobar cartes i la caleixera? Cartes. Sí, cartes. Sí, algunes. De fet, este era un dels motius per vindre a veure esta tarda. Pensava tornar-hi. Així n'estem. Isabel escrivia cartes a Alicia. On és el xantatge? Però jo aquestes cartes no les he vist mai, Totes porten el seu nom i adreça. Ja, però no porten ni segell ni matassegell. Escolta, jo soy policia, no carter. Estimada Alicia, esteu dient... que és confidencial! Dona era una Goula, una senyora amb una reputació professional per conservar. Imagino que hauria fet qualsevol cosa per evitar que vostè fes públiques aquestes cartes. Disculpe, i no seria en este cas que seria ella la que volia matar amb ell i no ell amb ella? Disculpe, comissari Romero. Romero! Bé, deixem estar les cartes. La seva relació amb Alicia Marco no tenia res a veure amb els seus diners. Però si no entenc, sí. Però la senyora Goula sí. I què? I què? Vostè sap perfectament que Alicia Marco és l'única beneficiària del testament de la senyora Goula. No ho sabia, mai ho havia sentit a dir. No? I vostè és per això que volia veure Isabel morta, per tindre la seva pròpia perruqueria. Ara vostè és l'única beneficiària del seu testament. Si ni tan sols sabia que havia fet testament. Li deixa tots els diners. És això el que volia d'ella, els seus diners. Diners, érem amigues, això és tot. Puc preguntar-li com sap tot això? Sí, pot. La senyora Goula
tenia una cita amb el seu advocat demà al matí. He parlat amb ell i m'ha dit que la senyora Paula volia modificar el seu testament. Clar, i per impedir-ho he posat escales amunt, he enforçat un estissós al coll de la Isabel i després Alicia i jo fugirem en un descapotable i ens donarem la gran vida en els diners de la vella, no és això? Haurà d'inventar alguna cosa al dia dels verades. Doncs per a mi la cosa està ben clara. Doncs com està avui la ella, em puc anar. No. Ara ben millor. Tot això és molt tràgic, Romerales. Comissari Romero! Estic horroritzada, no creo que podem parlar això en un lloc més convenient. Clar, podríem que gaudia per dinar tots junts. Dona, això és una investigació seriosa. Ai, però jo no en sé res de la pobra Cola, capitana. Comissari! Comissari, tenim... A mi me pareix important una qüestió. Per què quan ha trucat el seu marit, vostè no ha volgut atendre la trucada? Mai m'ha agradat sentir-me perseguida ni aquestes ganes de controlar-me. I com sabia que la trobaria aquí? A casa les seues anades a la perruqueria? Clar que no. Llavors, com sabia on trobar-la? Doncs m'imagino que haurà trucat a casa i Manolo li haurà dit on estava. Però qui és ese Manolo? El meu xofer. El meu xofer. Sí, el meu xofer. El meu xofer no m'ha passat. Tinc autorització de la premsa, ha vingut a fer unes fotos. És vostè sospitosa, senyora? Insolent, quina falta de respecte. Però què dimonis? De la premsa ve a fer unes fotos. No, si això ja ho hem sentit. L'arma de fill la tenim ja. La mata té unes tisores de perruquer com estes. A mi no em faci fotos que aquella llum em crema els ulls. Molt bé, i de manera de crim sabem alguna cosa, senyora? No, jo només he vingut a posar-me el llit. Ai, hermano. Calla, que tallis de personatge. Ai, però com ho he descobert? Per la veu! Sabia que l'havia d'haver canviada. Quin collons és vostè? Oh, bé, ho descobert. Ai, quina odissea per arribar fins aquí. Primer un canvi de la mudança, bloquejant el pas. Després tots els semàfors a roig. I una vegada així, l'aparcament està a la zona fatal. I quan ha arribat aquí un cordó policial. Menys mal que els actors tenim recursos per a tot. Bé, em presento. Soc Héctor, amic de Toni Italia, del grup de teatre. Actor i dramaturg. Ai, molt de gust, dos besos. Ui, ai, Agustina! Si no te había reconegut, bandido. Aspirina, vols unes magdalenetes? Ai, no, gràcies, senyora, res més. Quant de temps? Oye, vostè, també és de la poesia. No, Es pot saber què fa vostè ací? Ah, jo sóc l'encarregat del goulash per a la festa d'aquesta nit. El goulash s'ha cremat! Miqui, trau este home d'ací ara mateix. I reforça el perímetre. Vinga, vostè. No, no podria quedar jo així. De fet, tot això m'aniria molt bé per un espectacle que estic escrivint, Senyor, això no és cap comèdia. Ah, és que no seria una comèdia, seria una obra policíaca. Hi ha un assassinat, també. Miqui! No m'obligue a Mira, utilitzar... jo hauria d'estar així. De fet, hauria d'estar vigilant el goulash. Si no hagués sigut per el canvi de la mudança i per l'aparcament... No m'obligue a utilitzar la força, que sóc un agent molt entrenat. Està bé, però ja sé què ficarà el meu espectacle. Un periodista intenta investigar tota la veritat sobre un cas, però la policia reprimeix la llibertat d'informació. Bravo, bravo, bravo! Perdó, però per què és tot tan difícil? Si en esta peluquería siempre es tot així, senyor Romerales. Romero! Nada más enfadarme. No es preocupe, comandant. Jo sé com fer les coses més fàcils. Tenim l'informe amb l'hora de la mort? Hora de la mort de les 4:15 i les 4:30. Què més tenim, Carna? Pues segons les meves anotacions, l'assassinat ha sigut per unes... Aviam, espera't, aquí. Aviam. L'assassinat ha sigut per diverses ferides d'arma tollant el coll. L'arma ha sigut identificada. Unes tisores de perruquer trobades al costat del cadàver. Oh,
tenim els mòbils del crim. Tenim a dos germans que l'odiaven. Tenim a un antiquari amb antecedents, un pla de xantatge. I una hereva que demà mateix podia ser peça de tapa. I ningú d'ells m'ha comprat encara cap numeret per a la rifa del crim. Esa està la rifa, la Mercè. Pero aquí no me tiene. Gràcies, guapa. Efectivament, ningú pot ser descartat. I per a poder començar a descartar, ara hauríem de... Pues ara hauríem de fer la reconstrucció dels fets. Efectivament, la reconstrucció dels fets. I aquí és on he tingut una idea que ens farà les coses més fàcils. Tornarem a començar des del principi. Sí, però llums de públic, per favor, llums de públic. Ara hem de repetir tot el que hem fet? Quina avorrida. Senyors, senyores, benvinguts a la part més emocionant de la nit. L'assassí o assassina està entre nosaltres, però menteix. Quina vergonya! Correcte. I com diu la gran dama del misteri, la Jessica Fletcher, els fets són com les vaques. Si les mires directament de front, generalment et porten on vols anar. I nosaltres les munyirem fins que surti de la llet. Ai, perdó, la veritat. Per cert, allà al fons tenim llibres de la Jessica Fletcher amb un 9% de descompte si són socis. Volen començar una vegada, hòstia? Bé, per arribar a la veritat necessitem la seva ajuda. Vostès des d'ahir ho han vist tot. Nosaltres aquí reconstruirem els fets, però si algun dels sospitosos menteix, vull que alcen la mà. Sí, la mà. I si no els veig, me criden l'atenció. Aturarem l'acció immediatament. Ha tingut vostè molt bona idea. Qualsevol detall que sigui diferent a lo que aquí ha passat anteriorment pot ser crucial. Entesos? Entesos? Sí? Molt bé. Molt bé. Doncs comencem. Tothom al lloc on estava abans de que entrés la senyora Surroca. I repetisquen exactament tot el que han fet en aquell moment, exactament igual. Molt bé, senyor Llorenç, on estava vostè? Allà vaig. I vostè, senyor Vidal? Yo anava al magatzem a fer una cremada d'afaitar, preparant-me per afaitar a vostè, que no se recorda. Li asseguro que no oblidaré mai. Ai, això serà com una obra de teatre! Molt bé, acció! Ui, sempre m'havia de dir això! Oh, ja. Mimetisme perfecte! Entra la senyora Surroca. Pot entrar, senyora Surroca. Doncs jo no he fet res d'especial. He entrat i he donat a Alicia el bolso i els paquets. Exacte. I nosaltres l'hem saludat. Que tornem al Canari, senyora Surroca. Els canaris els han de molt il·lusió. I després jo he acompanyat a la senyora Surroca al rentador. Sí, i mentre tu li rentaves els cabells, jo esvolava a la valla per afaitar com està. I després de rentar els cabells, pues això. Cafè. Després de rentar els cabells, ha entrat. Sriria Tria Amador. Però ells no han sortit del magatzem. No ho tenim aquí apuntat. No ha sortit. Aleshores era millor deixar-los tancats al magatzem. Descartem el sospitós, no? De manera provisional. I ara és quan m'ha arribat l'olor del goulash i es demanen ganes de vomitar. Aleshores nosaltres encantat. Hello, David. És que són millors que la tele. Espera, aleshores ha sonat el piano. Correcte. Sí, ja hi s'han fet. Ai, no, la goula. I este señor que tocava Rachmaninoff. Salut. Gràcies. De sobte,
la música s'ha parat. Se'n recorden, no? Sí, jo me'n recordo, perquè ha sigut quan vostè li ha dit a Toni que continués afaitant-lo. Llavors és quan este home s'ha anat. Sí, senyora, sí. He recordat que tenia el cotxe mal aparcat i he sortit a canviar-lo de lloc. Anava a aparcar? No. Anava a aparcar el cotxe? A on ha anat? Al lavabo? Llorenç, al lavabo. Carai, quina bona vista que tenen tots, Molt bé, si compren un numeret segur que sí toca. D'acord, dona, d'acord, m'he equivocat. Molt bé, dona, molt bé. A veure un moment. I quan s'ha anat al lavabo no s'ha dut el maletí? Sí, he agafat el maletí, no és cap crim, suposo. I què necessites un maletí al lavabo? Un espai de dents, per exemple, senyora. Oh, que polir! Pues calla! Que callo ja! O sigui, que ha anat al lavabo. Ja estic al lavabo. I ara què ha fet? Què vol que també ho representi? No es fas agressiós. Vine al lavabo. Insolent! Mentre tanca passada si baix. Ràpid. Jo he explicat la crisi nerviosa de la doula, que estava a Londres i que les seues mans pujaven així, amunt, amunt, amunt. No, per favor! I què ha passat després? Han afeitat ja o no? Ha sonat el piano i jo he fet patatatati, patatatata, Va, no tornem a començar. Ai, sí, ja us coneixeré el comissari. Va, que he fet un esgarrami de berrer. Me ha tallat, espècie de samurai. Sí, perquè l'Isabel estava tornant boig. Sí, i jo després he anat a curar-la a vostè i li he oferit un xupa-xup i vostè me l'ha rebutjat. És quan Alicia ha explicat que l'advocat us havia dit que si no us agradava la música podíeu picar la canonada. I això hem fet, hem anat a la canonada i hem dit... Ai, senyora Goula! No faça tant de soroll, per favor. No, s'hem inspirat, no. El seu llenguatge ha sigut molt més fort. Què han dit? Mala puta, que han dit mala puta. I que es fiquessi el piano por el cul. Això és que tu piano. Nosaltres? Com te les unes paraules així, Senyors Toni i Tania Vidal, vull que facin i diguen exactament el que els senyors asseguren que han dit. Senyor, amb una boca així? Piquen la canonada. Què vol dir? Què vol que ho repetim? Ho repetim? Sí. Però l'intent! Pim, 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 pim. Pom, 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 pom. Més fort. Oye, cariño, eso es lo que me digo aquí. Que piquen la canonada. Mala pua! Fícate cul al piano! Mala pu també! Ja està bé. Encarna, continuem, per favor. Sí, ara és quan la música ha tornat a sonar. Senyor Prou, s'ha acabat. Hem declarat un vaga. Però què? Què és això? Això és el que m'impedís treballar. Jo només vull netejar. Però este Leonardo da Vinci de les canonades m'impedís. Ya no es un monstruo militar, es l'Obrera exaltada. I he fet un homenatge al seu laboriós treball. Un homenatge. Però si no vull ni fregar. Tu no veus que sento des del mocho. No puc treballar. M'ha robat la granera per fer-li equilibri estructural. I m'ha deixat els draps. És un bunyol. Ai, és que no ho veu. Mire, la forma en què el llum acaricia les formes li dona un sentit sublim al seu esforç i dedicació. M'he inspirat en la bellesa de les seues mans quan treballen. Les meves mans. Les meves mans. L'únic que fan és xiqui, mentre netejo el que em brutes. Perdona, però vostè no fa xiqui-xiqui. Ah, no? Què faig? Vostè fa
Xoco Xoco. ¿Choco Choco? No, Xoco Xoco no. Xoco Xoco. ¿Pero qué demonios estás dient? Escoltada abans, mentre carregaven el drap, feia exactament un si bemoll i atacava la primera nota, mentre que el segon xoco l'allargava. Xoco, xoco, xoco. Vivaldi, realment esplèndid, adorable. Definitivament, aquest home em fa treure fum del cap. Estem enmig d'una reconstrucció policial. Fora d'aquí us arresto els dos per obstrucció a la justícia poètica. Ja no sé ni què dic. La reconstrucció l'hauran de fer a dins. Això sembla una performance. Jo ho feia amb bona voluntat, però si no li agrada, no ho tornaré a fer. Molt bé, què ha passat després? Algú recorda què ha passat després que se n'han marxat este parell? Jo tinc una pregunta. Els germans Vidal, per què van sense levantar? Encara no ha arribat l'hora de les preguntes. Nosaltres ja li avisarem quan toqui. Ara el que podem dir és que ha sonat àudio abans. Que ha sonat una cadena del pate. La cadena del bate, no? Sí. Molt bé. No guarden de bantal perquè no foten cop. Ja té... Lo confeso. Soc culpable. Estirar de la cadena del pate. Què ha passat quan has tirat la cadena del pati? Tothom sap el que passa quan s'estira de la cadena. Jo ho sé, que tots se'n van cap a baix fent flop, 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 flop. I després el depòsit comença a omplir-se fent per a que un altre puga. Prou! Què ha fet després d'estirar la cadena? He tornat aquí, me n'he recordat del cotxe i he sortit a canviar-lo de lloc. Ara sí. Què ha passat? A veure, vostès, ràpid, què ha passat? Sí, molt bé, a qui ha besat? Alicia? Alicia, esos dones diuen que t'ha besat, Sí, aquí des d'allà també. Escolteu, que aquí quan un besa me'n recordo, Ui, no sé com s'ha recordar-te si t'has tirat a la meitat dels homes de la província. Sí, com i tu a l'altra meitat. Però per fi ja estic fort. Però hi ha també una altra qüestió. Algú s'ha fixat que el senyor Llorenç ha posat alguna cosa dins del maletí? Sí. Ho han vist? Senyor Llorenç? No m'estàs que tens. M'he dentat les tres al lavabo. No! Un moment. On està ara el seu maletí? Dalt del cotxe. Miqui, Sí? apunta que hem de comprovar això del maletí, d'acord? Dalt del cotxe. Aviam, senyor Llorenç. Aviam. Vostè ha vingut fins aquí. Ha posat una cosa dins del maletí. I s'ha anat. Però què ha passat després? Doncs això, el que me n'he anat. No. És que vostè ha besat a Alicia. Però això ja ho hem dit. Apunta, comissari. I aleshores, ha sigut quan nosaltres hem eixit per aquesta porta? No! Sortir bé? Quina porta han sortit? Però han sortit tots destacats, Molt bé. S'han sortit? Han sortit. Ja tenien a tres fora de la torberia. Què ha passat després? Que yo le dije a la señora Zurroga que podía pasar a la secadora. He visto que vos se nada, he agarrado la papelera y eso. Què ha fet quan ha agafat la papelera? No eran navajas, eran unes tisores. Y les he tirado porque estaban trencates. Són estrecades, molt bé. Que barbaritat. Aquí n'hi ha que més. Molt bé. I també ha hagut Y una también trucada, no? hay una cosa que no han recordado. Ha hagut una telefonada. Una telefonada? Sí o no? Pero no era per a mi, Era per a la senyora Zurroga. Sí, és veritat. A més, era molt estranya, perquè a mi m'ha paregut que era el senyor Zurroga, però preguntava per Lili i ella no s'ha pronunciat i he dit que no estava. Un moment. Qui és esa Lili? Soc jo. Em veiem així a les teresianes. Després que ha acabat la trucada de la senyora Zurroga, el senyor comissari ha sortit. I 5
Aire, aire! Escolta, que això ho té apuntat. És que això d'anar tan avant i tan enrere, a mi me té atabalat. A veure. Vale, és que això és tan difícil. Molt bé. Ja estan tots fora de la porteria, més vostès. Què ha passat després? Ai, no res, ens hem quedat aquí, les 5, la mar de tranquil·les, veritat, Agustina? He aprofitat per descansar una mica de vista. S'han quedat les 5 tranquil·les? Sí, El públic té raó, perquè la senyora Remei volia anar al magasin i jo li dic que no podia, però ella no m'ha fet cas i ara tornes al magasin. Si és que la senyora Remei no té remei. ai, què passa? M'avorria? Que vostès no s'avorreixen mai o què? A la tine. I ara sí, ens hem quedat les 3 la mar de tranquil·les. Sí? Què ha passat? Qui se n'ha anat, ara? Se n'ha anat algú? La Blanca? Ay, sí, me recuerdo que estaba revuelta como un pollo y no veía que Sandra Galicia y le van a hacer frites y me han apretado. I ara sí, ens hem quedat les 2 la mar de tranquil·les. Què ha passat? És cert, els apunts de la senyora Encarna també ho diuen. Ai, sí, té raó, me n'havia oblidat. Me n'he adonat que feia tard i he trucat a casa per dir que arriba ja tard. No puc pensar si criden d'esta manera, no. Qui ha parlat, senyora? Era targeta pues. Ah, sí, pero ha pagado una tarjeta. Sí, sí. No, la targeta no ha parlat, ha parlat con alguna Ha persona. parlat amb una persona. Ara estem reconstruint. Ara estem reconstruint els fets. Ha parlat con algú. He parlat amb el meu xofer. Després ja buscarem el darrer de les proves. Ara estem fent. Vostès creuen que és el seu xofer? No era el seu xofer? Un moment. Qui era? El seu amant. El seu amant. El seu amant? Un moment, a veure. Aquestes acusacions no es poden anar dient així com així. Què ha dit per a pensar que era el seu amant? Ha robat una botiga, ho ha fet molt bé. Com que ho ha fet molt bé. Tenia fet què, senyora Surroca? Va canviar l'oli del cotxe. Ai, no m'estranya que arribes en el cap fet un desastre. Va canviar l'oli del cotxe, vol dir que no li ha revisat això dels pneumàtics? Vale. No Pasqual, que en poc descans, em canviava l'oli del cotxe cada 5 quilòmetres. Era un sàbat. Molt bé, diu que ha fet una trucada. I què ha passat després? Què ha fet la senyora Surroca quan estava surrocant? Però ha dit alguna cosa per ahí. Algo? Què diu, senyora, d'una botelleta? Un moment, què és això d'una botellita? Què diu, senyora? Què diu? Ha robat una botellita de perfum? Mira, una altra que toca un dia. I ja se Surroca, que és esta senyora tan agradable. Ai, Tania, estimada, estava olorant els perfums. I, m'hauria agafat la botelleta sense voler. Ai, però si li sembla, sense voler, li la carrego al seu compte. Gràcies, Jessica Prense. I parlant de botelles, tenim a la nostra web una mistela boníssima de proximitat. Només a 7,45 € la botella. Baratíssim, baratíssim. I després que la Lili ha pispat el perfum, què ha passat? Aleshores, quan este senyor ha entrat corrents a la perruqueria. Sí, ha entrat a la perruqueria i ha anat cap a l'aigua. Què ha passat? Ha entrat per altra porta. Sí, ha entrat per l'altra porta. I què? Home, això és una cosa molt important, senyor Llorenç. Quan s'han anat ha sortit per la porta principal, perquè ha tornat per la porta lateral. Quan hem anat a canviar el cotxe de lloc ben allà, que fora tota aquella sagnada, he buscat el camí més ràpid per tornar abans que rentar les mans. És això, veritat, Miqui? Jo no he vist quan estallava, però sí que l'he vist entrar per la porta lateral. Després buscava les tirites i la senyora Lili, ha dit que les busqués al magatzem.
sentit l'olor de cremat i he fugit per si era l'assecador. És veritat, l'olor del cremat. Jo anava a conèixer a veure què passava i m'he trobat a la senyora Blanca, tota blanca i estesantera. Sí. I llavors ha sigut quan nosaltres hem entrat per aquella porta. No! Un moment. M'han saltat al damunt perquè jo entren per esta porta i ells venien d'aquella. Què vol que li saltem? Va. I aquest ells surten per la porta que volen i en canvi a nosaltres sempre ens fa entrar per la mateixa. Entres per la que vull. Un moment, Germàcia. Han sortit d'ací disparats com uns bojos. Vull saber què ha passat exactament quan han arribat al pis d'Isabel Goula. Si és que no he estat al seu pis. Si cada vegada estàs al seu pis, que anàvem a fer la querella d'una vegada per totes. Sí, però encara no havia sortit per aquesta porta hem començat a notar olor a cremat i oh, és un espantós, pensaven que se cremava tot l'edifici. Sí, hem pujat les escales de 3 en 3. Tu saps això, olor de fum que fa les coses dins del forn on es cremen? La qüestió és Vostè sí que ho he vist, que ara a la seva casa. No veiem res. La qüestió és que hem dit el Goulart! Que no es corrents de la cuina, però passa, el Goulart estava inservible. Hem obert les finestres, hem netejat la cassola. I després hem vingut escales a baix i m'ha pegat una bafalada. Sí, és que... Sí, perquè és que no hi ha res pitjor que et fallen pudor les aixelles quan estàs rentant escales d'algú. I per això vaig saber que tenim el desodorant Alma. Sí, i no sé què del goulash i jo sé demanar curativa. I jo li he de posar. Molt bé, què ha passat després? Aleshores, Alicia ha entrat cridant com a tant. Ai, sí, ja quan t'has desmaiat. M'ha fet gràcia que no s'esmaiés una que no fos jo. Pues jo no recordo ni haver entrat cridant ni haver-me desmaiat. Quan et desmaies, pots perdre la memòria. T'ho diu una professional. No sé com ha passat. Ho he sentit des del magatzem. Primer he sentit ah! Després he sentit socors! I després he sentit auxili! I jo m'he espantat molt. Sí, és veritat. Has entrat corrents dient Alal! Sol! Sant! Isabel és morta! Vaig matar a Isabel! I després l'has tirat a net i has dit el guard! I t'has desmallat en els seus braços. I després vostè en els meus. Un dia de nom, per favor. Aleshores, ha entrat vostè. Qui és mori? És el mort. La reconstrucció ha sigut un èxit. Així que ara que ja sabem tot el que ha passat, és el moment de saber per què. I per què l'has sentit un soroll? Miqui, gira el tros de soca. Baixa l'arma, per favor, una mica de professionalitat. Sí, perdone. Soc el doctor Carreras, del Departament de Psicologia Forense. He vingut a avaluar l'estat mental dels testimonis i dels agents, si és necessari. No és necessari. Ho dic per a aquesta gent. Apuntar amb una pistola ha de ser proporcional al risc potencial de la situació. Però, doctor, jo estava aquí cuidant a tota aquesta gent i claro, és que ha hagut un assassinat i és que ha hagut un assassinat. Oh, i esperem que sigui l'últim. Començarem. Psicologia forense, no hem demanat cap psicòleg. Negació, molt típic. A veure. Ah, però el mal ja està fet, veritat que sí, Blanca? Com sap que serà? Seca professional. Obrir i tancar, obrir i tancar, obrir i tancar. Vostè es desmaia amb facilitat, veritat? Sí, soc una persona molt impressionable. Oh, has sentit parlar alguna vegada del síndrome de la culpabilitat reprimida? Jo no. És quan la ment per a no enfrontar-se a un problema com gravar les tisores a algú, fa clic, es desconnecta. Obrir, tanca, obrir, tanca, obrir, tanca. Però què està fent, doctor? Call! No, he induït un estat d'hipnosi profunda, m'anirà molt bé. Vale. I vostè té la cara d'algú que amaga algun secret. Però què dius, imbècil? Em quedaré mentre dure la investigació. El seré d'ajuda. Doctor Carreras. Sí? M'ha impressionat el seu diagnòstic. Però ese bigotet és reglamentari?
Ai, Però aquí tenim el nostre amic periodista. Vaja, m'ha enganxat. Mira que el plegament era bo, eh? T'has superat, carinyo! Mira! però vostè ja s'ha colat dues vegades. Vostè no sap el que és ara que tindré que fer un informe ben triplicat de lo que és la protecció del perímetre. Vostè no sap, claro, perquè com és un actor, vostè només mira un creatiu i jo me tingaré tot el cap de setmana a fer informe. M'estàs donant unes idees, És el policia entra en crisi, el monòleg no m'he trencat, la burocràcia, la pressió del sistema. Vinga, treu-ho tot, Vicky, treu-ho tot, va, anem, treu-ho tot. I què fem en la hipnosi de Blanca? Ja es despertarà. Bravo! Nena, que qui dorm massa pot caçar. El dia d'avui està resultant molt, però que molt complicat. No es preocupe, comissari. Seguirem amb el procediment. Per on anàvem, encarnat? Per els perquès. Fins ara hem escoltat moltes coses, però jo estic segura que vostès deuen tindre moltes preguntes. Si no les tinguen, ja poden anar pensant. Molt bé, ara ha arribat el moment. Espera, és que ha vingut l'informe de... Ah, pericial. Pues llegim el mínim. Molt bé, Procura no equivocar-te de línia. serà difícil. La mort d'Isabel Goula ha sigut instantània i a conseqüència de múltiples ferides d'arma blanca a la banda esquerra del coll. Les ferides han sigut profundes en trajectòria descendent, o sigui, cap avall. L'arma del crim ha sigut identificada com unes tisores de perruquer de 18 centímetres. 18 centímetres? No s'han localitzat empremtes digitals. D'altra banda, tota la sang localitzada al pis de la senyora Goula pertany al mateix grup sanguini. Es manté la hipòtesi de que la mort s'ha produït entre les 4:15 i les 4:30. Molt bé, i ara sí. A partir d'ara, vostès poden preguntar a qui vulguin i el que vulguin. I també poden formular les seues teories. Ja, això és el que vull interpretar. Que tothom vagi al seu lloc. Vinga, a seure. És que tinc els nervis nerviosos, que després són Aviam, examinats. i recorden, tenen calç a la mà i els donarem la paraula, ¿vale? Aviam, aquell senyor? Ah, correcte. Una pregunta. Sí. Per què el senyor comissari Romerales... Romero. Sí. Per què el senyor comissari Romero estava a la peluqueria abans del crim? Ah, molt bona pregunta. Què feia vostè a la peluqueria abans del crim i per què s'ha anat després, senyor comissari? Està sospitant de la policia? No, el senyor ha fet una pregunta, Està insinuant que el comissari és còmplice? Calma, per favor, el senyor té dret a preguntar. Ah, clar. Ara el meu company li demanarà el número de telèfon. I demà al matí tindrem el gust de discutir tot això amb vostè a la comissaria. Que el senyor només vol saber aviam com ha sigut fet els detalls de tota aquesta operació. A estos serrellets inquisitius ens agradaria saber tot. Bé. Molt bé, més preguntes. Tenia l'edifici vigilat perquè a les 11 del matí la senyora Goula ha contactat amb la policia. I a les 4:30 tenia una cita amb el senyor Llorenç. I què? La senyora Goula estava convençuda de que seria víctima d'un xantatge. Suposat xantatge. I per això Vicky i jo hem arribat a la perruqueria a les 3. I el xantatge. Suposat xantatge. Suposat xantatge. Es referia a les cartes que el senyor Llorenç ha entregat a la policia i que, segons pareix, van ser escrites per la senyora Goula a la senyoreta Alicia Marco. I on ha anat el comissari és un desplaçament totalment confidencial, que a vostè no li interessa en absolut. Pot preguntar, no passa res. Molt bé, següent pregunta. ¿Puede enseñar les tirones a la verdad? La senyora Alicia No les enseña. Les tisores. No hay nada
retirada paperera era una excusa per a sortir d'aquí. Per a què? Vostè no ha vist com han sortit estos dos. Hem sortit normals. Normals. Isabel Doura no sabia què éreu capaços de fer. Isabel Doura, us passeu el dia barallant-vos. Va, som mediterranis i parlem fort. Fort, que l'altre dia us vau barallar de tal manera que la Isabel ens va tallar l'aigua en plena faena. Oh, l'hauríem matat! Oh, interessant. No escrigui això, senyor comissari. Senyor comissari. A veure, Sorrells, no està fent res. Aquí té les tisores, t'encantes. A veure, Bessons Vidal? Per a la seva tranquil·litat, les estanteries ja estan netes i enresades. Totes? Sí, totes. El senyor Amador m'ha ajudat. M'ha agradat, com ho he dit a tot. Ho ha deixat tot perfecte. Que us convids, Amador? Però jo volia ordenar els productes creant una degradació cromàtica. Ho han fet per un artístic. Però és funcional. L'art i la poesia tenen les seves proves altres coses. Impetuós, que és per cert, el senyor Amador arregla la Iseta i el soroll del desagüe. M'ha costat, La Iseta mostrarà una certa resistència al canvi, però l'he convençuda amb una carraca del cotxe. I ha recollit les ferramentes i ha agarrat el terra. I fins i tot hem recuperat el matxo. Crec que han fet un bon equip, de veritat. Clar que sí. No pots fer anar per lliure. Ai, Trini, la riquesa és un volcà que en apagar-se deixa la terra més fèrtil. Coneixes la família de Rafael? És que eres igualeta que Maria. Massa quadres has vist tu. Passa cap a dins, poeta, i no em xafes el fregat. Et prometo que volaré si cal, per no xafar la teva obra. Molt bé. Seguim amb les preguntes de tots vostès. Bueno, no tornaré a preguntar. Per què el germans Vidal ha sortit sense el davantal? Pregunta per davantats. Pregunta, sí. Mire, no faça mai res quan estigues a parlar. Sí. Estan tan esperats amb aquella fumarrina que hem anat a tirar el gulaç, el bol del fem, se s'ha obrit la tapadora i els hem tacat tots i han acabat els davantals fets un cromo. I? Doncs que ara els davantals estan al poal de la roba bruta. I on està el poal de la roba bruta? Al bany, a veure què vostè? A la taula del menjador? Miqui, puja dalt a veure si trobes un parell de davantats dins del poal de la roba bruta, per favor. Ara torno. Molt bé, t'esperem. Esperarem. Home, no feia falta passar el poal. Alfons meu! ¿Son estos? ¿Los davantals son estos? Sí. Ensenyeu els testimonis, per favor. Què oh? Estan tacats de roig perquè hem fet servir una paprika extra. Els meus nets són innocents, comissari Romerales. Miqui, que es porten els davantals al laboratori per analitzar-los, per favor. Seguida, comissari. A veure, vostè, què ha dit sobre els guants de la senyora Surroca? Sí, abans el comentàvem lo de la comentàvem lo dels guants de la senyora Surroca. Aquesta senyora pregunta que com és que els guants de la senyora Surroca tenen sang. ¿Em deixa els seus guants, senyora? Clar que sí. Així els té. Oh, és veritat. Guants verdes. Què és això? Això? Ah! És que abans de dinar m'he pres un còctel i m'hauré tacat de la sirena. Sí, la sireneta, no vol dir que era el pintallavis del seu Manolo. Insolent! Molt bé. Següent pregunta. Ah, vale, hola, porto un pollastre cuisine a les pintallantes i unes gambes de tempura per a la senyora Isabel Doura, màxima recepció. Una altra vegada, no, per favor, Héctor. Ah, no, es deu equivocar de persona. Jo, mire, tinc l'idea
em dic David. Veu? Qui de vostès és Isabel Goula? Això és l'escenari d'un crim, la senyora Goula és morta. Oh, que si fort un dia això em baixarà la mitjana d'entrega. A veure, què poso jo ara? Incidència, clienta, absent per defunció. Però vostè no veu que si seguís així me tiraran de la faena? El que es quedarà sense feina sóc jo. Ara em fiquen que la clienta està morta però no absent. Que se bloqueig de l'aplicació. No, si ja diuen que això està per ajudar les persones. Pues me ho dona a mi i ja li pago jo. Ah, no! Si ho entrego a una persona no autoritzada em descompten el menú del sou. Són 25 euros amb suplements. Això per a mi és una pasta. Pues li done 25 més, li done 100. Si em seguís subornant el denunciaré a la policia. Però que no diu que és l'actor. Ja ho sabem, que és l'actor. A veure, i ara no puc fer res sense l'okei del sistema i diu que tinc que obrir un xat en el suport tècnic. Ah, però que tardarà 20 minuts perquè falta pensionar. Miqui, em portes el vací a la força. Ah, no! Si em troben de la geolocalització abans de rebre l'okei de la central, em bloqueges el compte. Si em bloqueges el compte no cobro. Si no cobro els denuncio a tots vostès per lucre cessant i danys patrimonials. Vostès mateixos. Pues jo ja no puc més. Prou, Miqui, Rendició. prou. Escolte, David, digue'm. Vostè no se'n pot anar fins que el suport tècnic li conteste, veritat? És la normativa. I nosaltres no podem tindre un civil sol per l'escena del crim. Oh, és un conflicte de competències. Doncs el resoldrem així. Miqui, emmanilla-li i te l'endús al magatzem. Gràcies, comissari. I pare de plorar. Considera una retenció administrativa per custòdia de proves. Està bé, però que conste en acta que jo només volia fer la meva feina. David, fora. Bravo. Després d'este conflicte de competències, poden seguir les preguntes de tots vostès. A veure, vostè ha preguntat abans per el paperet que li ha donat el senyor Llorenç a la senyoreta Tícia. On se l'ha posat la senyoreta Tícia? A la pitradera. Señorita Marco, el paper. ¡Uy, Chicholina! Pot pujar, per favor, i llegir el que diu el paperet, que no sé d'on. Sí, home, va, i què més? Sí. Vostè és... No et preocupes, el metge diu que no és gonorrea. Gràcies a salut i força al Següent pregunta. Havíem sentit abans alguna persona que havia dit alguna cosa de la targeta de la trucada. Vostè mateixa? Molt bé. Llavors, senyora Sorroca, aquesta senyora diu que com és que vostè ha trucat per telèfon amb una targeta. Es que canviem constantment de número. És el que té servits. Vostè és rica? No fa cara. Vostè no té els diners per això pensar. La gent no para de trucar i molestar. Per això jo sempre m'apunto el número 9. Aquí a la targeta. Hi ha un número apuntat en bolígraf. Doncs a mi personalment això de canviar de número em pareix una excusa barata. A mi, personalment, també em sembla molt estrany. Llavors, sisplau, la senyoreta que ha fet la pregunta podria vindre amb mi, si és tan amable, i ajudar a l'efectiu policial per fer la trucada. El senyor comissari l'acompanyarà. No tindran vostès mans lliures? Esclar! Podem ficar-ho en els altaveus, si vol. Sí. Ara, veritat que vostè ha parlat en aquesta veu tan clara i bonica. O continuarà fent perquè tot el món la puga escoltar? Molt bé. 3, 2, 5, 8, 7, 0, 4, 6 i 2 números més. Bé, jo demanaria una mica de silenci durant aquesta comprovació a la resta de testimonis. Com? Sí?
part de qui? De la senyora Surroca. De la senyora Surroca. Vostè no és la senyora Surroca, Sí. Pregunte qui és ell. Qui és vostè? Jo sóc Tomàs, el jardiner del senyor Surroca. Que es pose Manolo. Que es pose Manolo, per favor. En estos moments descansa perquè ha tingut un dia molt atrafegat. Pregunte de què està tan cansat el senyor Manolo. I de què està tan cansat el senyor Manolo? És que li ha fet una revisió completa al cotxe de la senyora. No sé si m'entén. Ara anem a fer una comprovació. Pregunte-li si la senyora Surroca ha trucat a casa seva entre les 4:15 i les 4:30 d'esta tarda. I la senyora Surroca l'ha picat a vostè des de les 4:15 a les 4:30? Sí? Com ho sap? És vostè bruixo o què? M'ha deixat flipat, Digue-li adeu i gràcies. Bueno, moltes gràcies. Adeu. Adeu. Molt bé, moltes gràcies per la seva col·laboració. Tenim l'hora de... L'informe del laboratori? Sí, del forense. Però és l'informe definitiu, no? Sí, ja té. Informe definitiu. Hora exacta de la mort entre les 4:15 i les 4:30. Molt bé, un moment. Senyora Surroca, vostè ha entrat a les... Senyor comissari, a les 4:01. Gràcies, Encarna. De res. I ha sigut l'últim en arribar. Per tant, l'assassinat només pot haver estat comès per algú de vostès que ha sortit per esta porta entre les 4:15 i 4:30 d'esta tarda. Jo no he sortit en cap moment. Jo només he anat al magatzem i la iaia tampoc ha sortit. Mira que volia berenar. Volia pujar a buscar les matèries. Jo he sortit del carrer Blanca, però ha sigut només un instant. 43 segons exactes. Correcte. I els observadors exteriors confirmen que Blanca no ha pujat per les escales. A veure, vostès confirmen que tot allò que us acaba d'explicar? O confirmen? Sí. Sí, no? Sí. Una mica més fort, sí? Aleshores queden vostès descartades com autores materials de l'assassinat d'Isabel Gómez. Que doncs me'n vaig a les canalles. No tan ràpid. Els necessitem com a testimonis. I no està descartat que siguin còmplices de l'autèntic assassí o assassinat que es troba entre nosaltres. Fins i tot es podria tractar d'una conspiració conjunta contra la senyora Goula. Una conspiració! Quedes, que conspirarem juntetes. Molt bé. Vinga, un moment, per favor. Molt bé, senyores i senyors, els volem agrair les seues preguntes. Però ara ha arribat el moment. Sabem el que ha passat i sabem els perquès. I ara han de decidir vostès, com també poden decidir fer-se socis de la nostra revista mensual. Vostès ara decidiran, votaran la persona que creuen que és la principal sospitosa de l'assassinat de la senyora Goula. Votar, què és això, una democràcia o què? Ja no pensé Són dues mans, és que em fan tremolar i em reconforten. Seran regals de la vida, comencen en xicotetes coses que no volem. Dius unes coses, a per favor. Mientras la incertidumbre reparaba un torrent d'amor que vivía y llenaba para absorbir en una dulce espiral del desaigüe de Cupido, un viaje triunfal. Siguem dos rius osos, un sol mar, aigua amb aigua, sense mai parar. No tinc roses, només tinc metall. Però aquesta eina no serà el treball. La clau no estarem permetes tristes. Obrir la porta d'aventures imprevistes. Acceptes tu unir-se amb mi? Accepto!
Els recordem que els sospitosos són el senyor Llorenç, els germans Toni i Tània Vidal i la senyoreta Alicia Marco. Ja s'han exposat les raons per les quals la resta dels implicats només aspiren a ser còmplices del crim. No els ho tornarem a explicar, suposo. Tenen un vot cada un, només un. Com veig algú votant dues vegades tindrà problemes. Molt bé, Amanda. Tu pots contar què hi costat i jo contaré què. I tu encara que apunta. Ah, d'acord, molt bé. Molt bé, senyors. Els que creguen que el principal sospitós de la mort de la senyora Goula és el senyor Eduard Llorenç, que alcen la mà. Tampoc cal que els anime, que això no és un mercat. Jo no diré la gràcia per cap puesto, però gens ni mica. Que pot deixar la senyora ja, que ja l'han comptat. Qui vota pel senyor Eduard Llorenç? Molt bé. Ara, qui crega que els culpables són els germans Vidal, que alcen la mà. Ja hi sé el ponent, per això està votat. Perdona, Chato, però és una vestida de reconegut. Sí, sí. I ara al costat la conecta l'intercanvi de parelles. I finalment, qui vota per Alicia Marco? Ui, mira, no sé com me la caixeix, Sí, correcte, molt bé. Ja tenim aquí el guanyador. Volem tornar a agrair la seva participació. Vale, d'acord, moltes gràcies. Ara podem procedir. Encarna? Sí? Pots dir qui és el més votat? Bueno, aviam. El públic ha decidit que aquesta nit el més votat, que no és ell, són ells, més votat sigui els germans Vidal. Nosaltres! Sí, així ho va decidir el respectable públic, Per sort, si voleu arrestar-nos haurà de tindre alguna evidència. Qui ha dit res d'arrestar-les? Només he dit que són els principals sospitosos. Sí, però per què? Perquè vostès tenien una relació tòxica amb la víctima. L'odiaven. Va començar a ser la seva millor amiga i l'han acabat odiant amb totes les seues forces. Ui, òbvia, però què diu? Potser havien tingut alguna discrepància, però... Discrepància? He pogut comprovar el seu comportament. Només perquè tocava el piano vostès saltaven amb una ràbia incontrolable. Exagera! Però si la volien denunciar perquè practicava. Practicar? Allò el turment! És fora de la cervell! Exacte. Han deixat d'afeitar-me a mi, han pujat les cales amunt per barallar. Sí, però ja no tocava. Era una gravació, s'ho ha dit vostè. I això s'ha enrotllat encara més. La prova definitiva de que ella es turmentava a propòsit per arruïnar-nos el negoci. I vostès consideren que aquestes bestieses són evidència suficient? Ai, si va riure! No. El que fa decantar la balança és la manera com s'ha comès el crim. Unes tisores de perruquer clavades en un atac de ràbia, clarament és obra de dos aficionats desesperats com vostès. Inspectora, mira aquestes cares. Són cares dels fills. Són capaces de matar una mosca. I vostè ho sap, admetem que la Isabel sabia com fer-nos enfadar. Sí. Ens feia sentir desgraciats d'una manera... No ho poden imaginar. Però mai! Mai, l'haurem alçat la mà. Ja se sap, germans Vidal, els gossets més inofensius són els que acaben mossegant. Però que no le mataven ni si tan sols se m'ha arribat a entrar. Si haguessin per aquesta porta i hem notat que el meu gulaç estava cremant. Una altra vegada el puto gulaç! Ai, és que... Estic farta! Però és que quan ha passat això se mos ha anat quasi a la tenda del cap. Ja, és que volíem empezar més de la Isabel, volia empezar amb el sopar. I això ho fet, però m'ha saltat. I què ha passat després? Que s'ha preparat de vostè i hem baixat. Les evidències no són massa favorables pels bessons, però encara ho són més per vostè, senyor Llorenç. I per què això? Perquè vostè té precedents i perquè és un mentider compulsiu. I només per això pensem penjar l'assassinat? Au, va, presenta alguna evidència. Punt primer. Vostè tenia una cita amb la morta justament a l'hora exacta del crim. Però resulta que jo no estava dalt, estava aquí baix. Cosa que es porta al punt segon. Durant la reconstrucció ha fet tot el possible per confondre's en les seues anades i vingudes. Vostè podria haver pujat, matar-la i posar el casset en marxa per a tenir coartada. La música ha començat a sonar després que jo he tornat de la dalt. Però la gravació té un
D'acord, jo podria haver-ho fet. Però també estos dos glorianos han tingut oportunitats. Però sap una cosa? Estic segur que no ha sigut ningú dels que estem aquí. La gent normal no va clavar amb tisores als colls dels altres. Això en teoria. No sé què parlem de teoria, se'ls donaré la meua. Estic convençut que Isabel Goula s'ha suïcidat. Oh, de veritat? Sí. Un assassinat? Amb tisores? Això sí que és original. T'explico, estava com una cabra. L'única cosa que li excitava era jugar amb nosaltres. És veritat, li encantava manipular. Primer, deixa unes cartes no enviades des d'una cabecera. Després, em truca. Avisa la policia acusant-me, canvia el testament de nom. I quan ja ens té a tots ballant al seu ritme, organitza el concert final, el de la venjança. I aleshores què fa? Per fotre's la vida a tots, agafa unes tisores i se les clava al cul. Diverses vegades? Bravo, Llorenç, molt creatiu. Però això no se'l creu ni vostè. Hasta l'Agatha Christie ho trobaria extremadament vulgar. Pot haver passat així. Era capaç de tot. Mira, Mateta, no intentes. No intenta justificar-se. Vostè ha sortit d'ací amb una paperera que m'ha tirat. Ha pujat les escales. Ha mirat al pis. Com ho ha entrat? No ho sé. Té claus del pis? No, la porta estava oberta. I? I he cridat, Isabel! I he sentit un xinet. I he entrat. I allà estava ella, estirada sobre la catifa enmig d'un vassal de sal. I després? Passos. He sentit passos a l'escala. Potser érem nosaltres que baixàvem del nostre pis. Sí, perquè he tancat la porta i els passos s'han tancat. Ella volia que la trobés. Volia que tothom pensés que jo l'havia matat. I és el que ha fet, senyoreta Marco, matar-la per seus diners. No puc haver-ho fet. No se sienten que jo no vull res d'Isabel. L'estimava i prou. Ha quedat demostrat que ella l'estimava molt. Ja sé el que pensen. No es pot ser amiga d'una altra dona sense que la bòfia pensi alguna cosa que no és. D'acord. El joc s'ha acabat. La inspectora i jo hem de sortir un moment a tindre una conversa privada. Quan tornem aquí, tots quedaran lliures. Amb una excepció. Quina? Un de vostès serà arrestat per l'assassinat d'Isabel Goula. Miqui, vigila tot el perill. Sí, comissari. Que ningú es mourà d'aquí. Però jo me vull anar a les Canàries. Jo vull penar. Que no podrà fer això? Que ens estan passant a tots, senyoreta Blanca. No puc atendre atenció. Prou, no hi ha res a temer. Parla per tu. Això faré, mantindré la meva teoria del suïcidi. Isabel Goula era capaç de qualsevol cosa. Fins i tot altra cosa, un estisol del coll, no? I ara què t'agafa? Només em vas enganyar al principi. No vas considerar que ho haries d'ella, veritat? No vaig voler res d'ella. Ai, no pensa gran cosa de tu com a home, però és que inclús com a estafador. És patètic. Alicia, vigila el que dius. El gran pla d'enxat. Quin fracàs. Soc capaç de sortir-me tot sol millor que una desgraciada com tu. Senyor Llorenç, no em quedaré així mentre insulten esta dona. És en el que s'ha convertit. Tu calla, Boni. Sí, millor que calleu, bessons. L'únic que volíeu era la mort d'Isabel. Què estàs insinuant? Estic al corrent de tot el vostre passat. La Isabel m'ho ha explicat tot. La vostra llarga relació d'amor i d'odi. Calle! Vostè no la coneix de veritat. És incapaç d'entendre la profunditat de la nostra relació. Durant anys vam ser la seva inspiració. Vinga, va, fes el joc al teu amiguet. Què sabem vosaltres? Mai de ser per Isabel més que un joguet. Vinga, vomiteu tot, parella de frustrats. No ho permetrem. Alicia, quan acabem tot això, agafa't el teu joc putxoso i fots el camp d'aquí, mala pècora! Tranquils, que me n'aniré, que ja estic farta de per sempre la feina bruta. I que sapigueu que si jo me'n vaig d'aquí, aquest lloc s'afona, perquè jo sóc l'única raó per la qual tota esta gent encara ve aquí. Penses que no saben per què te volies fer amiga de la Goula? Perquè es volies fotre la peluqueria. Sí, sabies que si et feies íntima amiga seua, te donaria el contracte de lloguer la perruqueria i ho tindries. És veritat tot això? A tu què t'importa que no eres el meu amo, i a més, això és una idea absurda. Oh, sí, doncs és la teua gran idea. Alicia, en una època confiaven en tu. Sí, pensava en fer de la nostra sòcia. Vinga, mirals, qui us ha de voler com a socis? Sou patètics. Tot el món pensa el mateix. A mi sí cosa. Calle! Calle els dos! Però què teniu que us passa? Ho hem intentat tirar este negoci avant. Ens ha ocupat tot el temps, hem deixat enterrats tots els nostres diners. No
caballerotes, que no els educaven la vostra lamentable vida. Som insignificants. Una escòria miserable. No vos vol ni la vostra mare. Calla! Teniu el mateix to de veu que ella! Es creia que es tenia diners de màxim paus, però mai es va conèixer de veritat. Ni tu tampoc, senyora! Bien, tira les tisores. ¿Qué pasa? Si yo només volia ensenyar-li que... Com l'han matada, germans Vidal? Tenim més proves que l'inculpen. Era una dona perversa. Confesse! Tractament de no pensar-hi, però ella ens torturava. Ho hem intentat de veritat, però ella ha volgut anar més enllà. Era molt més del que una persona pot acceptar. I què ha passat quan han mullat? Hem anat escales amunt, hem obert la porta, hem entrat a la sala. Allí estava ella, asseguda al sofà, llegint un llibre. No tocava el piano, tenia el casset a tot volum. I li hem dit, prou, no podem més, és impossible portar el negoci així. I després ella ens ha dit, no us preocupeu per negoci, no passa res. Li llogaré la perruqueria a una persona que m'interessa més, a l'Alicia. Quan hem sentit això no s'ho podíem creure, s'hem quedat paralitzats. Volíem anar-se'n d'allí, però els cames no ens anaven. De sobte hem sentit una força que es pujava, una connexió. Ja veuràs, vella perversa. Nosaltres t'ensenyarem. Te farem patir una mica del que nosaltres hem estat patint durant anys. Encara que sigui l'última cosa que fem! Germans Vidal, queden vostès detinguts per l'assassinat d'Isabel Doblat. Miqui, pots emportar res. El cotxe està esperant fora. No! Els meus nens, no! No em toques! No us agrada que es toquen! Vostès... Ens en recordarem tota la vida! Bé, senyores i senyors, han descobert l'assassí. Però abans de que se'n vagin, hi ha una cosa que hauríem de saber. Sí, avui vostès han decidit que els culpables de la mort de la senyora Goulat han sigut Toni i Tània Vidal. I demà, vostès o els seus amics poden decidir que sigui La senyoreta Marco. senyoreta Marco. O també podran decidir que sigui el senyor Llorenç. O fins i tot podria ser la senyora Surroca. Siga qui vostès voten, Així ho representem.